La Fundació Onat ha posat el punt i final aquest dissabte al matí al seu projecte 14 per 1000, un projecte que ha aconseguit coronar fins a 20 cims de 1000 metres d'altitud de forma inclusiva i que aquest dissabte ha viscut la seva festa de comiat al Puig Graciós. Una iniciativa que va sorgir de Pindep arran de la mort de l'alpinista Sergi Mingote, patró d'Onat Foundation i qui va realitzar diversos projectes inclusius amb Pindep. Avui celebrem que hem fet els 14 més 5 més, que són 19, de cims, i amb el d'avui seran 20. I volíem fer una festa de celebració, de finalització d'aquest projecte, que diguéssim que és un continuem, perquè el projecte no s'acaba, volem continuar fent aquestes sortides a les comarques on no hem arribat amb aquest 14 per 1000. És a dir, continuarem fent pujades a cims de tot Catalunya fins a arribar a fer totes les 43 comarques del territori català. Un homenatge a Mingote que ha portat a Onat Foundation a buscar complicitats a tot el territori català i a teixir una xarxa que ha obert la muntanya a tothom. La veritat és que ha sigut molt enriquidor, perquè i el fet d'allà on anàvem a buscar associacions i centres que volguessin fer el cim amb nosaltres, doncs ha obert moltíssim a moltes associacions, de les quals avui han vingut uns quants a fer aquesta celebració, de Viladecans, de Santa Coloma, de Manresa, de Lleida. Vull dir, allà on hem anat hem aconseguit doncs engrescar a escoles, associacions, a poder fer aquestes sortides, i la veritat és que de totes hem tingut una resposta molt favorable, encantats, i els hem obert la porta a això, a poder pujar a la muntanya a gent que normalment no ho pot fer. Bueno, avui és un dia molt especial, és un dia de celebració. El que és la caminada ha sigut algo simbòlic, simplement hem fet 4 quilometrets per celebrar una mica, no?, tota la consecució del repte, i bueno, supercontents que hagi vingut gent de diferents associacions que ens han acompanyat amb altres sortides, gent d'Espanide, que han vingut a diferents localitzacions. Un orgull per nosaltres que vinguin a celebrar un dia com aquest amb nosaltres. Una festa de comiat que en el fons és un punt i a part i que suposa una bona manera de celebrar la diversitat i l'amor per la muntanya i la naturalesa.